Les botifarres del Chicago, que són de categoria. I a part de categoria, és fet de casa. Fem 2 classes de salxitxa, normal i en pebre. Després fem una altra salxitxa que és rogeta, que és xistorra. Allí ja li fiquem pimentó. Després fem secallona, fuet, marietes, que és llonganissa seca. Fiquem marietes honrant a ma iaia, perquè la primera de fer-ho va ser ella. Què falta? La xistorra, Mònica? I la marieta. Va. Esta és la tercera generació. Entens? Van ser els iaios, després meus pares, i després ho vam agafar amb en germà jo. La gent de capital ho valora més, que el que tenim aquí al poble. El poble, com que ho hem tingut tota la vida, no sabem el valor que tenim. Però sobretot la gent de capital, que ve, ho valora molt això. Perquè ells tot allò és superfícies grans i tot industrialitzat, m'entens? Molts de quilos vol dir molts de conservants i additius. Nosaltres tot ceba de la zona. Del pagès. La millor ceba de la comarca, la de la Ribera d'Arena. Pelar, plorar i botifarra de categoria.